També el meu agraïment, encara que des de la més profunda discrepància, en la feina de l'acusació i específicament del Ministeri Fiscal. Sempre he tingut un reconeixement per a aquelles persones que, en exercici de la seva professió, fan el millor possible. I em consta que vostè ha treballat molt, segurament a criteri seu ha treballat molt bé, a criteri meu no, però a criteri seu ho sé, i crec que això doncs, val la pena posar-ho de relleu. Insisteixo des de la més profunda de les discrepàncies, com després intentaré explicar breument, però agraeixo aquesta professionalitat amb què vostè ha demostrat que havia treballat i que havia aprofundit en moltes de les matèries que són objecte avui de tractament en aquest judici. I no cal dir, si m'ho permet el president, un agraïment especialíssim en els advocats defensors, en els tres. Crec que la seva molt brillant defensa ens estalvia a Irene Rigau, a Joan Ortega i a mi mateix d'haver d'avorrir-los amb moltes consideracions i, per tant, de procurar ser el més concisos possibles. Fets aquests agraïments, voldria entrar directament en matèria. El representant del Ministeri Fiscal ha destinat una bona part del seu temps aquest matí a dir-nos i a dir a l'opinió pública que aquest és un judici que es produeix única i exclusivament perquè hi ha hagut un govern representat per nosaltres que va desobeir el Tribunal Constitucional i que no hi ha cap altra consideració, que tota la resta no existeix. Doncs bé, ja ho he anunciat abans, des de la més profunda de les discrepàncies que ara vull expressar. Crec que estem aquí no per haver desobeït a cap Tribunal Constitucional. Estem aquí per l'èxit del 9 de novembre de l'any 2014. I perquè aquest èxit no va agradar a determinades instàncies de l'Estat i del govern espanyol. I com que no va agradar i es va considerar un desafiament, ara es pretén que aquest desafiament es pagui per part d'alguns. I m'explicaré. Si estiguéssim aquí només, com deia el Ministeri Públic, per haver desobeït el Tribunal Constitucional, jo em pregunto quants judicis d'aquestes característiques hi hauria d'haver constantment per desobediències manifestes del govern espanyol en el Tribunal Constitucional. Un govern que desobeeix sistemàticament les resolucions i les sentències del Tribunal Constitucional, que porta anys fent-ho i que desobeeix molt sovint les directives europees, sent un dels governs de tot el conjunt de la Unió Europea que més desobeeix aquestes directives europees. I ningú s'ocupa, en aquells casos de desobediència, suposada o real, de que hi hagin judicis i menys per la via penal. Per tant, no ens enganyem. No estem aquí per haver desobeït un Tribunal Constitucional, que a més no el vam desobeir, com després diré. Estem aquí per un altre motiu que enllaça amb un altre aspecte que els volia comentar. Mirin, jo em vaig declarar en la fase d'instrucció, i m'adreço directament al president de la sala, em vaig declarar en la fase d'instrucció i en les preguntes de la defensa el primer dia, el dilluns d'aquesta setmana, i ho torno a fer avui, en aquesta darrera paraula, perquè no hi hagi equívocs i per donar el màxim de criteris en el judici que s'hagi de fer el tribunal doncs, per dictar la sentència definitiva. Jo em vaig declarar en aquell moment, i ho torno a fer, màxim responsable polític del 9 de novembre de l'any 2014. I en algun sentit no només màxim, sinó únic. Únic no vol dir que jo pogués fer-ho tot. Vaig tenir la col·laboració lleial, entusiasta, molt eficaç, enormement valuosa, d'un govern i de molta altra gent, sense els quals, evidentment, tot allò no s'hauria pogut fer. Però el que els vull fer entendre, i això és important que se sàpiga, perquè s'ha d'entendre com funciona un govern, i concretament el de Catalunya, és que els membres del govern, quan prometen el seu càrrec de membres del govern, prometen lleialtat en el president de la Generalitat. I forma part del nucli dur de la seva promesa exercir aquesta lleialtat. I en tot moment, Joan Ortega, Irene Rigau
i Francesc Homs es van comportar amb aquesta deguda lleialtat. Però les indicacions, les instruccions i les directrius emanaven de la presidència del govern de la Generalitat. Mai he defugit amb tota la meva llarga trajectòria política i institucional ni una sola de les meves responsabilitats. I no ho faré a aquestes alçades. Permeti-me també que posi en context què va ser el 9 de novembre, perquè crec que el Tribunal ha d'entendre en quines condicions es va celebrar aquell procés participatiu. M'he declarat màxim i, en algun sentit, únic responsable d'aquell procés. Em declaro responsable d'haver escoltat a la gent d'aquest país al carrer, a molta gent, però no d'haver-me conformat només escoltant a la gent al carrer, sinó d'haver convocat eleccions anticipades al novembre del 2012 per saber si aquella actitud del carrer, que sempre és més fàcil, es corresponia després amb l'actitud més pensada en el silenci del vot a les urnes. I el novembre del 2012 es va configurar un Parlament gràcies o com a conseqüència del vot de la gent d'aquest país que per molt àmplia majoria va apostar per fer una consulta o un referèndum per conèixer l'opinió de la gent de Catalunya sobre el futur polític del nostre país. Soc responsable d'això, d'haver escoltat a la gent en el carrer i a les urnes. Soc responsable directament d'haver obeït mandats reiterats del Parlament de Catalunya fets amb àmplies majories. I no me n'amago, al revés, em presumeixo, perquè el president de la Generalitat, que és elegit pel Parlament, entre les seves obligacions indelegables, de les poques obligacions indelegables, hi ha la de respondre davant del Parlament de Catalunya que l'ha elegit. Soc responsable, senyor president, d'haver ideat i d'haver impulsat i d'haver acordat per a molt àmplia majoria una pregunta a ser formulada a la ciutadania catalana que per primera vegada en dècades suposava poder-se pronunciar a favor o en contra de la Constitució d'un estat a Catalunya i fins i tot d'un estat independent. A favor o en contra, perquè totes les opinions són exactament igual de respectables, com sempre hem dit. Soc directament responsable d'haver ideat i impulsat el 9 de novembre el procés participatiu que ens ha portat en aquesta sala. Soc directament responsable, després del 9 de novembre de l'any 14, d'haver convocat unes eleccions al Parlament de Catalunya, que en vam dir de caràcter plebiscitari, per poder completar allò que el 9 de novembre de l'any 14 no s'havia pogut executar d'una forma sencera. Per cert, unes eleccions al Parlament de Catalunya amb una altíssima participació, com mai, 75% de la gent que va anar a votar, i per primera vegada a la història amb una majoria absoluta a favor de constituir un estat català independent. Que és una idea que s'hi pot estar a favor, com molta gent, o en contra, com molta gent. Però que és una idea democràtica, pacífica i que intenta ser sempre de caràcter positiu. Soc també responsable, senyor president, i aquesta és l'última responsabilitat que vull reconèixer davant de vostès, d'haver portat tota aquesta trajectòria que els explico fins a les últimes conseqüències. I les últimes conseqüències em van portar, ara fa un any i escaig, a fer un pas al costat, com em vaig dir gràficament, de fet, a separar-me de la presidència de la Generalitat de Catalunya per donar-li una oportunitat en aquell procés que havia nascut des de la gent, des del carrer, des del poble, i que les institucions havíem intentat modestament canalitzar de la millor manera possible. Soc responsable de tot això. I el 9 de novembre, senyor president, membres del Tribunal, s'incardina, s'insereix en tota aquesta situació de país que no podem obviar, perquè no és una situació inventada en determinats despatxos per part de determinada gent. És una situació viscuda des del carrer per centenars de milers de persones que democràticament i pacíficament empenyien en aquesta direcció. De què no sóc culpable, senyor president? No sóc culpable d'haver comès cap delicte. D'això n'estic 100% convençut. No tinc ni el més mínim dubte. Ni jo, ni Joan Ortega, ni Irene Rigau, ni Francesc Homs
vàrem cometre cap tipus de delicte. Evidentment, això no ho hem de decidir nosaltres. Això ho decidiran els tribunals, ho decidiran vostès, en el nostre cas, i ho decidirà el Tribunal Suprem en el cas de Francesc Homs. Però si vostès volen que ens expressem amb la nostra convicció més íntima, sàpiguen no que ens declarem simplement innocents perquè és un tràmit, és que estem íntimament convençuts que no vàrem cometre cap tipus de delicte. El Ministeri Fiscal ha tingut un gran interès en la seva tesi en demostrar que havíem d'haver actuat exactament igual a principis de novembre de l'any 14 que vàrem actuar a finals de setembre del mateix any 14 quan es va suspendre la consulta per part del Tribunal Constitucional. I deia, si jo li hagués pogut preguntar al senyor Mas, li hauria preguntat determinades coses. I una d'elles era què no va entendre de la resolució del Tribunal Constitucional de principis de novembre, del 4 de novembre. Doncs mira, li contestaré. No vàrem entendre una cosa que era evident i per això vàrem demanar aclariments. Que no havia passat el que ara diré a finals de setembre. Recordin que a finals de setembre es va suspendre una part d'una llei i un decret que obligava una administració pública. I a principis de novembre no es va suspendre ni cap llei, ni cap decret, ni res obligava a cap administració pública. Recordin la seqüència dels fets per ser justos, i suposo que estem en un àmbit on com a mínim el que es pretén és ser justos. No? Recordin què va passar a finals de setembre. El Tribunal Constitucional suspèn un decret i una part d'una llei. Què fa el govern? El govern dona ordres per reconvertir aquella consulta en un altre tipus d'actuació i efectivament no la du a terme tal com estava prevista. Per què no actua igual a principis de novembre? I per això demana aclariments. Per una raó ben òbvia. Perquè, primer, a finals de setembre, en dos dies va quedar tot suspès. Per tant, l'administració de la Generalitat no va tenir temps per desenvolupar cap tipus d'activitat. No s'havia de desmuntar res. Simplement no s'havia de muntar una cosa diferent, una cosa nova. Segona gran diferència. Aquesta és la més important. A finals de setembre era l'administració que organitzava la consulta. Per tant, era evident que el govern i el seu president podien donar ordres a l'administració de que no fessin determinades coses. Però a principis de novembre, i això és fonamental que s'entengui, ja no hi havia l'administració organitzant allò sola. Hi havia 42.000 voluntaris. Jo volia saber del Tribunal Constitucional com es donen ordres als voluntaris. Perquè si algú sap mínimament el que vol dir el voluntariat, sap que als voluntaris no se'ls donen ordres. Com a màxim se'ls poden traslladar recomanacions, que després seguiran o no. Els funcionaris i treballadors públics havien d'obeir les nostres ordres a principis d'octubre o a finals de setembre, però els voluntaris, senyor president, no. Els voluntaris no havien d'obeir cap ordre. Ja s'havien fet seu aquest procés. Era un procés en el que l'administració els havia acompanyat, havia preparat un munt de coses. No ens n'hem amagat mai, s'ha dit molt bé per part de la defensa. Tot el que nosaltres havíem de fer, ho vàrem fer. Vàrem tenir, senyor representant del Ministeri Públic, gairebé 3 setmanes per fer-ho, a diferència de finals de setembre, que només vàrem tenir 2 dies a tot estirar. Vàrem tenir gairebé 3 setmanes. I vostès em diran, home, les van aprofitar, i tant que les vam aprofitar, a fons, per fer tota la feina que havíem de fer. Per si de cas, al govern espanyol se li acudia tornar al Tribunal Constitucional, encara que fos de forma impròpia. Vàrem aprofitar a fons aquelles 3 setmanes. Però el disseny comportava que hi havia un munt de gent que ja no acceptaven ordres. Ja no volien ser manats. I no tenien per què ser manats, perquè eren voluntaris. Què els vull dir amb això? Que no es confonguin. I crec que aquí anem a la matriu del problema. Nosaltres no vàrem, en el nostre ànim no hi havia desobeir el Tribunal Constitucional. El que sí que hi havia era plantar cara davant d'un govern espanyol que ens estava impedint
participar, que la gent participés d'una manera normal, d'una manera democràtica, d'una manera cívica i sense conseqüències legals. Vostès han fet esment a moltes manifestacions meves durant aquells dies. A ningú se li ha acudit recordar que jo vaig dir en múltiples ocasions que aquella consulta o procés de participació no tenia efectes legals i almenys vinculants? Per tant, era això, era simplement un procés de participació. Per conèixer què? Per conèixer l'opinió de la gent. Sobre què? Sobre allò que avui és, agradi o no, objecte principal de la política catalana. No vàrem desobeir un tribunal constitucional. Vàrem plantar cara a un govern espanyol que estava forçant la situació gràcies als seus privilegis i en bona part al seu abús de poder, que va utilitzar el Tribunal Constitucional per fer la feina que ell no s'atrevia a fer des d'un punt de vista polític. I aquí està la matriu del tema. I que un govern s'enfronti amb un altre govern pot ser millor o pitjor, pot agradar més o pot agradar menys, però no és un delicte. No és cap tipus de delicte. Vaig acabant, senyor president. El 9 de novembre de l'any 2014 crec que va ser una jornada de la qual ens hauríem de sentir orgullosos. Estiguem a favor o en contra d'una determinada idea. I per què dic això? Dic això perquè en el 9 de novembre de l'any 14 coincideixen moltes d'aquelles virtuts per les quals un país es pot sentir orgullós. Que molta gent de forma desinteressada participi, en el món de la política no és normal. En el món social sí, en el món cultural també, però en el món de la política no. Que molta gent s'autoorganitzi, encara menys. Que hi hagi civisme, esperit pacífic, esperit democràtic, tot això són virtuts del que ha de ser un país. I en lloc de sentir-nos orgullosos d'això, que no tenia un efecte legal ni vinculant immediat, en lloc de sentir-nos orgullosos d'això, ho volem convertir en un delicte? Quina pena, senyor president, i permeti'm que hi afegeixi, no només quina pena, quin gran error. Quin immens error. Voldria, per acabar, fer dues consideracions finals. La primera és un comentari sobre un aspecte que ha estat també comentat per part del representant del Ministeri Públic, quan ha explicat amb to de gairebé confidencialitat una conversa que havia tingut amb la fiscal general de l'Estat en aquell moment. Jo entenc el motiu pel qual vostè ha explicat això avui aquí, però cregui'm que quan l'he sentit m'ha deixat preocupat. Perquè que la fiscal general de l'Estat hagi d'agafar a un fiscal i insistir-li en què ha de ser imparcial i just, que entenc que és la reflexió que li va fer. Senyor Mas, el derecho que se le reconoce es a dirigir la última palabra al tribunal, pero en su propia defensa, no para entrar en este diálogo ni cuestionamiento, todavía menos del Ministerio Público. Doncs miri, m'agafo les seves paraules, senyor president. Crec que és en la meva defensa saber com actua la Fiscalia en el nostre país. Això deu ser en la meva defensa, perquè permeti'm que li digui, jo sóc una persona que he viscut en els darrers anys determinades situacions on se m'ha calumniat, se m'ha difamat, s'han organitzat operacions que després han sigut conegudes d'allò que popularment es coneix com males arts o guerra bruta, ja que parlem de l'actuació de la Fiscalia, que sí que em compet, he de recordar que a mi mai ningú, tampoc cap fiscal, va sortir en defensa meva. I en aquell moment era president de la Generalitat i, per tant, era president de la Generalitat de Catalunya i representant ordinari de l'Estat a Catalunya. Per això li deia. La darrera cosa. Ens parlaven de com s'enforteix una democràcia, com es fa gran una democràcia.
I se'ns deia aquest matí, jo crec que d'una manera molt correcta, per cert, que una democràcia s'enforteix també amb un bon estat de dret. Jo hi estic totalment d'acord. I tota la meva vida política, ja llarga, he intentat actuar d'aquesta manera. Jo vaig tenir una ocasió d'or, senyor president, per desobeir en el Tribunal Constitucional. Va ser a finals de setembre de l'any 14. Vaig tenir un munt de problemes polítics junt amb el meu govern per actuar com vàrem actuar, reconvertint una consulta en un procés participatiu. Però vàrem assumir les nostres responsabilitats. Si del que es tracta és d'enfortir una democràcia, també deixi'm dir-los aleshores que no entenc que per enfortir una democràcia el 9 de novembre, tal com va succeir a Catalunya, es pugui considerar un delicte.